L'1 de gener de 1986 es va fer efectiva l'adhesió d'Espanya a la Unió Europea. Des d'aleshores, Europa ha estat un motor de modernització, cohesió i noves oportunitats per als municipis de la província de Barcelona. Al llarg d'aquests 40 anys, els municipis han participat en projectes amb socis d'arreu del continent i han accedit a finançament europeu clau per impulsar la innovació, el progrés i la millora dels serveis públics. El projecte europeu també ha contribuït a crear vincles entre territoris més enllà de les fronteres. A la Diputació de Barcelona fa dècades que treballem per impulsar la participació dels municipis en projectes europeus i per apropar Europa a la ciutadania. Ho fem de la mà dels ajuntaments, promovent iniciatives i activitats arreu del territori. Només en el període 2014-2020, els municipis de la província van participar en 439 projectes europeus i van accedir a 196 milions d'euros de fons comunitaris. Alhora, la Diputació també treballa en la captació i execució de fons europeus de gestió compartida, com els Next Generation EU o el Fons Europeu de Desenvolupament Regional, un instrument clau de la política de cohesió europea. Des del 2022, amb l'objectiu de promoure projectes innovadors i reforçar el compromís amb les generacions futures, s'han mobilitzat més de 96 milions d'euros. Aquests recursos han permès donar suport a més de 180 projectes locals i impulsar 18 projectes propis orientats a la transició ecològica, la transformació digital i la cohesió social. Aquest conjunt d'actuacions fa de la província de Barcelona un dels territoris més actius de l'Estat en participació en projectes europeus. Des de 1998, la Diputació disposa d'una oficina a Brussel·les que actua com a pont entre els 311 municipis de la província i les institucions europees, reforçant la veu del món local a Europa. Apropar el projecte europeu a la ciutadania és un altre objectiu clau. Per això, la Diputació fomenta la difusió dels valors democràtics i des de 2026 coordina el centre Europe Direct Barcelona, centre oficial d'informació de la Unió Europea. Continuem treballant perquè cada municipi pugui aprofitar les oportunitats europees i perquè els valors de la Unió continuïn presents al nostre territori.